Bueno, jo voldria comunicar aquí, o sigui, la brutalitat que el passat mes de novembre, en el marc de la campanya de les passades eleccions autonòmiques, que un policia municipal va aturar un noi, el va agredir, el va insultar i el van acusar d'una cosa que segons ells es va fer a tres carrers del lloc on el van aturar i al cap d'uns dies li va arribar una multa de 1.500 euros. El policia municipal que el va agredir i uns altres més que van venir i que el van retenir durant bastants minuts no li van posar cap multa perquè no el van enganxar en el lloc, que és clar, o sigui, creiem que sota la responsabilitat de la senyora Francina Vila va ordenar que li posessin aquesta multa a 1.500 euros. El que els preocupa a vostès no és que s'embrutin els carrers en campanya electoral ni res d'això, sinó és que es visibilitzi com senyors com Bagó, Via i Prat i tota aquesta gent, o sigui, que són afins a vostès, que s'estan enriquint a través de la sanitat pública, que en aquests cartells es posi, per exemple, que l'alcalde Xavier Trias cobra 150.000 euros a l'any, que en aquests cartells es posi tot això. Voldria dir-li, o sigui, que no ens aturarà en aquestes brutals multes que estan posant totalment repressives, o sigui, no ens aturaran, o sigui, sinó més que res que dir-li, o sigui, que ens dona un altre motiu més com els milers que ens estan donant cada dia per seguir lluitant. Foti al camp, sisplau, perquè vostè no és ni d'aquest barri, foti al camp, o sigui, respecti la gent que ens estimem als barris i les viles d'aquest districte, foti al camp, sisplau, o sigui, perquè és que ja no s'aguanta per un lloc. Totes les audiències públiques que he vingut jo aquí, totes són de crítiques, pilotes fora de vostè, que no fa absolutament res pels barris, ni pels veïns, ni per ningú. Gràcies. Estableix quins són els llocs on es poden penjar els cartells i fer la publicitat i les campanyes dels grups. Tot el que està al marge d'això, vostès també sap que incompleix una ordenança d'aquest ajuntament i que per tant no està permès. Jo desconec aquesta multa que han rebut. L'ha firmada vostè. L'ha firmat vostè. La policia no la va posar al lloc dels fets i posteriorment va arribar aquesta multa sinó per vostè personal. Si algú no està d'acord amb les multes, tots ens han posat. No. La multa de 500 euros per enganxar. Han d'expliques pel mateix. Desgraciat. Quan es posen una multa... Sí, home, i per cas d'altres barris 30 euros i coses més. Les administracions que tenen potestat per posar multes com un ciutadà poden reclamar-ho i poden seguir un procediment. Per tant, si aquest ha sigut el cas, els demanaria que iniciessin el curs. Ja s'ha iniciat. Ja ens arribarà. Sisplau. És que està mal gent. Ens diuen que a la cara tenim un company i ara que l'han fet 500 euros de multa i ens diu a la cara que no s'apagueu. Escolti, han parlat tots un darrere l'altre. Ara té la paraula la regidora. Si després hi ha algun aclariment... Perdoni, li demano que deixi acabar i si hi ha algun comentari a fer, saben perfectament perquè han estat en altres audiències públiques que si hi ha algun comentari a fer, l'he deixat fer sempre, però és que si no, no ens entendrem perquè el que passa és que ningú s'entera de res i tothom parla a l'hora. I no acabarem mai. Ja, exacte. És que... Ara parlem d'autobús. Per tant, jo que recomano a tots els ciutadans qualsevol procés que sigui l'Ajuntament perquè es consideri que vostès han complert amb l'ordenança, segueixin un tràmit, facin un recurs i per tant sempre si hi ha la raó es mira de corregir si hi ha hagut un error administratiu amb tot el... De l'agressió de la Guàrdia Urbana res a dir. Sí, no, sí que em sap una cosa, no ho dic perquè em sap greu. És a dir, que hagi de marxar perquè no sigui de barri, crec que ratlla, primer és demagog,
però després crec que ratlla unes línies que són molt perilloses. Quan algú diu que... Vostès han parlat d'un immigrant i han parlat de que si algú no és aquest barri no hi pot ser, i això ens ha anat. Va ser vostè, va ser vostè. Va ser vostè la que va dir que el que volia era la gràcia i venia aquí a trepar. Vostè no té cap sensibilitat, no té cap sensibilitat. A Horta i a Rui és feina meva treballar i conèixer els històries. Vostè ha vingut a trepar Horta per anar a Gràcia, que és on vol anar.